El ple ha aprovat el nou cartipàs de l'Ajuntament de Vilablareix per unanimitat de tots els grups municipals. El ple està composat, després de les eleccions celebrades el passat 24 de maig, per 8 regidors d'Esquerra Republicana de Catalunya, 2 regidors de Convergència i Unió i un regidor pel PSC. Organitzem l'equip de govern amb l'alcaldia i 3 grans àrees, cada un dels 3 tinents d'alcalde, una àrea d'atenció a les persones, a la qual tenim 2 regidories que pengen d'ella delegades, una àrea de serveis i via pública, a grans trets, del qual en penja un altre regidor, i una àrea de territori, del qual en penja un darrer, el 8è regidor. Aquesta forma d'organitzar-nos ens permet treballar en equip els regidors, a banda que cadascun tingui les seves competències en les àrees que té específicament delegades. Aquesta forma de treballar en equip respon a la nostra manera de treballar, d'entendre la política municipal. Els regidors no fan les coses pel seu compte, sinó que les fem sempre en equip, les discutim en equip quan ve la proposta d'algun dels regidors, i aquesta ens sembla que és la millor manera d'organitzar el cartipàs municipal. Els 8 regidors d'Esquerra que composaran l'equip de govern es responsabilitzaran de les següents àrees de gestió. En Damià Mascort assumirà l'alcaldia, Hisenda i Promoció Econòmica. En Jordi Frigola serà el primer tinent d'alcalde i gestionarà Medi Ambient, Medi Natural i Paisatge Urbà. La Marta Fuster serà la segona tinent d'alcalde i responsable de les àrees de Cultura, Festes i Joventut. En Pau Rovira, tercer tinent d'alcalde, gestionarà Mobilitat, Serveis i Urbanisme. La Sònia Ruiz portarà les àrees de Dona, Ensenyament, Participació i Salut. En Manel Pallàs serà el regidor d'Esports i Publicacions. La Maite Tichy gestionarà Gent Gran i Serveis Socials i en Miquel Moles serà el regidor de Comunicació, Mitjans Audiovisuals i Serveis TIC. Podeu seguir tota l'actualitat i l'agenda municipal a www.vilablareix.cat. Llavors...